N'Andreu ens mostra el premi amb molt d'esforç. Ha estat medalla de bronze al Campionat d'Espanya de salts. El mallorquí, que té 19 anys, va ser tercer en trampolí de 3 metres. Gràcies a que havia també anat a entrenar una setmana a Itàlia, a Roma, perquè si no aquí és impossible entrenar en hivern. Els saltadors de trampolí de Mallorca tenen un bon problema. D'ençà que la piscina de Son Moix va quedar inhabilitada per la tempesta del 2007, gairebé no han tingut infraestructures per entrenar-se, perquè a l'exterior de Son Hugo només hi poden entrenar a l'estiu. Quan va passar lo de Son Moix, se me va caure tot damunt. Vam estar 2 anys sense trampolín, no feien aigua per res, només feien sec i anàvem a competir directes i després ja 2 anys me van muntar 1 metre només. Tot i els problemes, ells continuen competint així com poden. Natxisca Bauçà ha tornat del Campionat d'Espanya sense medalla, però per ben poc. Vaig quedar quarta, a 3 punts de la tercera, quasi. Natxisca té 26 anys i, com n'Andreu, és del Club Mediterrània de Salts. Troba que si no haguessin tingut tots aquests problemes per entrenar-se, haurien pogut arribar més enfora. Hauríem pogut anar a europeu, a mundial, algo sí que haguéssim pogut fer. Sí, se podria arribar molt més enfora per si tinguéssim piscina i tot això, perquè en hivern no podem entrenar gens i és l'únic moment que podem entrenar en l'estiu i poques hores perquè hi ha examonats, hi ha waterpolo i altres esports. N'Andreu, per exemple, hauria volgut tenir més opcions d'entrenar-se des de la plataforma més alta. A mi sempre m'ha agradat l'altura de tirar-me a 10 metres. Però la realitat és que ara per ara els mallorquins només poden ser competitius en trampolí d'1 i 3 metres, que és el que poden practicar normalment. I no sempre, de vegades fins i tot han d'anar cap a Barcelona per poder entrenar. Confien que l'any que ve, quan es torni a obrir Son Moix, puguin recuperar el ritme d'entrenaments que haurien volgut tenir fins ara.